Hola, hola, callejistes! Com que he vist que us ha agradat el videoblog de lectura que vaig fer sobre Dràcula, de Bram Stoker, he decidit repetir la fórmula amb un llibre que està causant sensació. Segur que l'heu vist recomanat a plataformes com TikTok, on s'ha convertit en un fenomen. Em refereixo a The Seven Husbands of Evelyn Hugo, de Taylor Jenkins Reid, que està disponible en castellà com Los Siete Maridos de Evelyn Hugo, però que no està traduït encara al català. Doncs bé, per què he decidit llegir-lo? Per dos motius. En primer lloc, perquè és una sensació, com he dit, l'he vist super recomanat per booktubers que jo mateixa segueixo, com ara Jesse the Reader o Jack Edwards, que penso que són lectors bastant crítics i que han quedat entusiasmats amb aquest llibre. I en segon lloc, perquè serà la propera lectura del Club de Lectura Juvenil de la Biblioteca de Martorell, que tinc el plaer de dinamitzar. Les noies del club el van proposar i em va semblar el moment idoni per descobrir per què tothom parla tant d'Evelyn Hugo. Evelyn Hugo és una fictícia estrella de Hollywood inspirada en artistes com Marilyn Monroe o Liz Taylor, que durant molts anys s'ha mantingut allunyada de l'opinió pública i dels focus. Un bon dia, però, contacta amb una periodista poc coneguda, Monique Grant, per fer-li l'encàrrec de la seva vida. Li demanarà que escrigui la seva biografia, on ho explicarà tot, tot. Totes les controvèrsies i misteris que l'han envoltat al llarg de diverses dècades. La gran pregunta és, per què ha escollit específicament a Monique Grant? I quins grans secrets amaga aquesta diva? Doncs bé, a través de les converses i entrevistes entre Monique Grant i Evelyn Hugo, anirem descobrint el seu passat. La novel·la està estructurada en diverses parts, cada una d'elles protagonitzades per un dels marits d'Evelyn Hugo, que van marcar l'inici i el final d'una de les etapes de la seva carrera. I tot i que haig de dir que jo no sóc una gran lectora de novel·la romàntica o de drames, m'està enganxant molt més del que m'esperava. La Monique és la típica protagonista o coprotagonista que vol fer-se molt propera però que em posa dels nervis perquè és supervictimista, patosa, bocamolla, caòtica... Per sort, arriba l'Evelyn Hugo per salvar el dia. Un personatge carismàtic, polifacètic, enginyós... No sé per què, a les escenes en les que apareix de gran, no puc evitar imaginar-me-la com una barreja entre la Helen Mirren i la Julie Andrews, sabeu què vull dir? Aquesta elegància, aquest saber fer... I tinc moltes ganes de seguir descobrint els seus secrets. Val a dir que Taylor Jenkins Reid té un gran domini de la tècnica de dir i mostrar, perquè al final és això, és gran part de la novel·la és la pròpia Evelyn Hugo explicant en passat la seva vida, però l'autora intercala escenes que fan que t'hi transportis per complet i li dona un ritme trepidant, dinàmic, que fa que vulguis saber més, et dona la quantitat justa d'informació per enganxar-te. És suficientment àgil perquè cap etapa de la vida de la Evelyn Hugo se't faci pesada, amb les descripcions justes, molt de diàleg, molta acció, molta intriga, i res, no diré res més, ja em posaré a llegir perquè realment és molt addictiu. Mare meva, quina muntanya russa d'emocions! Què és el que fa que no puguis parar de llegir aquest llibre? Està ple de girs inesperats, que, aviam, seran més o menys originals, però que estan molt ben col·locats al llarg de tota la novel·la. De fet, gairebé cada paràgraf pot ser decisiu i la vida de la Evelyn Hugo es capgira cada 2x3. A més, et va deixant com petits esquers gairebé al final de cada capítol, avançant-te informació, però no explicant-te com passarà. I això és el que no pots evitar descobrir, tenir ganes de descobrir. D'altra banda, l'autora té la capacitat de tractar temes molt durs, molt punyents, amb molta subtilesa, però amb molt poques paraules és capaç de destrossar-te, d'esborronar-te, de fer-te empatitzar amb els personatges. A més, fa una crítica també dura a les facetes més fosques del glamurós Hollywood i reflexiona tot sovint sobre el preu de la fama. You imagine a world where the two of you can go out to dinner together on a Saturday night and no one thinks twice about it. It makes you want to cry, the simplicity of it, the smallness of it. You have worked so hard for a life so grand, and now all you want are the smallest freedoms, the daily peace of loving plainly.
I sí, segueixo pensant que l'Evelyn Hugo és el personatge que té el cap més clar, que farà el que faci falta per protegir la gent que estima, que està disposada a acceptar les conseqüències dels seus actes, que sap el que s'hi juga, mentre que d'altres personatges, com l'amor de la seva vida, no direm qui és, en realitat és una persona malcriada, hipòcrita, que no sap tot el que està en joc. En fi, Evelyn, et mereixes algú millor. The world is ugly, and no one wants to give anyone the benefit of the doubt about anything. When we lose our work and our reputations, when we lose our friends, and eventually what money we have, we will be destitute. I've lived that life before, and I cannot let it happen to you. I will do whatever I can to prevent you from living that way. Do you hear me? I love you too much to let you live only for me. L'Evelyn s'acaba de casar per 6ª vegada i haig de reconèixer que alguns elements de la trama m'estan començant a resultar força repetitius. Trobo que abusa bastant de la tècnica del cliffhanger, és a dir, aquest gir que fa al final de cada un dels capítols. D'altra banda, em grinyola una mica que l'Evelyn faci servir expressions com ara que no es considera una bona persona. Ella li diu a la Monique Grant que quan acabi d'explicar-li tota la seva vida, ho veurà molt clar i que vol que deixi constància al seu llibre de que no és una bona persona, ja que aquest és un llibre de personatges grisos, personatges que es mouen en totes les tonalitats del gris, i fer servir expressions com bona o mala persona crec que és molt injust. Acabo d'acabar The Seven Husbands of Evelyn Hugo al tren i, mare meva, sort que estic sola perquè se m'ha escapat un sanglot i tot al final. Ai, Evelyn, que bonic! Ja us en parlaré amb més detall properament, però déu-n'hi-do, quin dia! Doncs sí, ja he acabat The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Ho vaig fer de camí a Vic, ja que havia d'impartir un parell de xerrades a la Universitat de Vic sobre el món dels booktubers i els influencers literaris, i també vaig aprofitar per anar a visitar la nova biblioteca Pilarín Vallès. Quina meravella! Us deixo aquí el link al videoblog que vaig fer de la meva visita. I haig de dir que, pel meu gust, la tercera part millora molt més, la darrera part, ja que tot flueix i encaixa a la perfecció. Que no és un llibre d'una gran qualitat literària, cert. Que probablement no serà un dels vostres llibres preferits, igual que no crec que sigui un dels meus. També cert. Però el que és veritat és que és un llibre idoni per sortir d'un bloqueig lector. Un llibre idoni si voleu sentir una muntanya russa d'emocions, si us voleu estremir, si voleu plorar, si voleu riure. Crec que és un llibre que pot ser punyent, dur, però a la vegada tendre, dolç, que ens fa reflexionar sobre la hipocresia de la nostra societat, sobre la violència de gènere, sobre la identitat de gènere, sobre tots els colors de l'amor, sobre les complexitats de les relacions humanes. I perquè us acabeu de fer una idea de com de dolç pot ser aquest llibre, a mi m'ha acabat de guanyar els agraïments finals de l'autora, ja que dedica el llibre a la seva filla, la seva petita filla, que va néixer pocs dies després de que ella acabés d'escriure The Seven Husbands of Evelyn Hugo, i mireu què li diu. You were with me every step of the way. I suspect it was in no small part you who gave me the strength to write it. I promise that I will repay the favor by loving you unconditionally and accepting you always, so that you feel strong enough and safe enough to do anything you set your mind to. Evelyn would want that for you. She would say, Lila, go out there, be kind, and grab what you want out of this world with both hands. Well, she might not have put as big an emphasis on being kind, but as your mother, I must insist. Doncs bé, quan tindrem disponible en català The Seven Husbands of Evelyn Hugo? M'agradaria saber-ho. I vosaltres, l'heu llegit? N'heu sentit a parlar?
Digueu-me els comentaris i no oblideu donar-li a m'agrada si voleu que segueixi fent més vlogs de lectura com aquests. La veritat és que m'ho estic passant molt i molt bé. Fins a la propera, que llegistes! Adéu!